Començant en això, Ramon Piqué, que no he vist ahir, él conta una cosa que le contaba un psicòleg argentí d'una clínica sueca de suport a les persones que havien patit la tortura, no? I aquell ho feia molt fàcil, agafava una fulla de paper i l'apretava. Després, tu pots estirar la fulla, la pots fins i tot planxar, però n'hi ha marques que queden per tota la vida. A mi, per exemple, m'ha quedat una claustrofòbia que la porta unes vegades millor i altres vegades pitjor, però bueno. Jo crec que és important el que deia Zahia de contextualitzar el que passava. En aquella època, l'operació Garzón va ser una operació d'estat, d'alguna manera en el vistiplau també de la Unió Europea, del comerç a més de la Unió Europea, la qual va participar molta gent, barrant el pas a un procés d'alliberament que tenia, sobretot, els arrels a Catalunya, però que tenia bifurcacions al País Valencià, a les Illes, etc. El context internacional d'aleshores, d'unes dècades immediatament anterior, crec que és bo per entendre per què, quan passen determinades coses, els estats miren cap a un altre costat. Hi ha unes dècades que s'havia esgotat el procés d'independència dels països que prèviament havien estat colònies dels estats europeus. L'última de les importants va ser Angola i Moçambic en el 74. També, per aquesta època, s'estaven esgotant el que els economistes francesos diuen els 30 gloriosos. Els 30 anys on el capitalisme mundial més ha guanyat perquè va aprofitar tota la destrucció de la Segona Guerra Mundial per acumular unes ingents quantitats de capital immens. Per això s'estava esgotant. D'altra banda, la Unió Soviètica estava esgotant-se en el seu model, fins que l'any 89 se va suïcidar. El neoliberalisme que ara coneguem i patim va començar primer des d'un punt de vista teòric, l'escola austríaca i l'escola de Chicago, van fer el seu primer experiment a la dictadura de Pinochet a Xile, en el 73, causant més de 30.000 assassinats reconeguts per aplicar un model econòmic al servei dels interessos de les minories oligàrquiques, i una vegada provat a Xile, la Margaret Thatcher al Regne Unit i el Ronald Reagan als Estats Units d'Amèrica el van començar a aplicar, i a partir d'ahir s'ha aplicat el neoliberalisme a tot arreu. Què suposava breument el neoliberalisme? Desregulació total de les relacions laborals, o dit d'una altra forma, eliminar tots aquells drets que la classe treballadora d'arreu havien anat a aconseguir en 150 anys de lluita arreu del món. I ho van fer d'una manera sistemàtica, metòdica, etc. I per altra banda, canviar de fase del capitalisme, passar d'un capitalisme industrial a la financiarització del capitalisme. A partir d'aquest moment, simplement una anotació comptable en un llibre digital tenia capacitat de generar milions i milions i milions de dòlars, posteriorment d'euros, etc. L'economia ja no estava basada en allò que produïa l'espècie humana. Per tant, podien especular abastament a tots els nivells. Aquest era el context que en les dècades anteriors, i fins i tot també en els 80 i principi del 90, s'adonava. Quin era el context a l'estat espanyol? Doncs sabeu que nosaltres havíem patit, i si voleu explico en deteniment després això, havíem patit una transició. Era una transició teòricament de la dictadura a la democràcia, però que va suposar sobretot una amnistia total
que cada dia maltrataran a les persones no vingudes, que cada dia tindrem problemes d'habitatge, tot el sector social que no ho tinguen, que la gent jove cada vegada té més problemes en els col·legis i en l'ensenyament. És a dir, si obviem tots els problemes, que són gairebé infinitos, i es queden en una closca, doncs evidentment l'Estat està feliç i content. I este documental, que el van fer en el 20è aniversari, avui és el 31è aniversari d'això, era la necessitat que tenien la gent que havia participat de dues coses. Una, a nivell individual, la necessitat de verbalitzar públicament la petjada que els diversos nivells de tortura ens havien deixat. I dos, socialitzar en el nostre poble perquè això servisca d'experiència, diguem, en positiu. I, evidentment, per enfortir els moviments. És a dir, perquè l'única forma de controlar a la bèstia és l'autoorganització popular. I que aquesta autoorganització popular, envolta de ser d'avantguàrdies, de minories, siga massiva, siga molt ampla, siga cada dia més conscient, siga cada dia més constant i tinga molt clar on estem i on volem anar. Gràcies. Una cosa bona para mí que té el documental, a banda d'expressar les vivències de la gent, dels companys que van ser torturats, quan fiem la presentació d'aquest documental, tant al Principat com aquí al País Valencià, era també molta gent no sabia que al Principat, que al País Valencià també havia hagut gent detinguda, i al revés, al País Valencià tampoc sabien que existien, que de fet a nivell mediàtic sempre han sigut molt amagats. Inclús ara al País Valencià, perquè parla, o en el documental quan se parla, els presos van tornar a Catalunya, bueno, i nosaltres vam tornar a Castelló. O sigui, sempre és aquesta visió provinciana del Principat. Però bueno, jo no soc de Benicarló, jo no vaig ser detent, jo com sortia ja al documental, un company me va denunciar, a més, com sabíem que la gent estava torturant-la, el van presentar directament a l'Audiència Nacional. La mala sort, per mi, nostra, és que un dels meus companys, que era de Compromís, era de la UPB, el van ficar, com la UPB ens va ficar un advocat que era molt fluixet del poble, molt fluixet. O sigui, jo estic sempre convençut que si haguéssim tingut un altre advocat, jo no hauria estat un any i mig a la presó. O sigui que jo quan discutia en Garzón, no voy a hablar sin el Garzón, digo, yo os puedo hablar de tú, que al final no sé què, no? El Garzón, tal com dia al documental, ell volia saber més, jo vaig acceptar el que me van denunciar, jo vaig menjar 3 accions que jo no les havia fet, allò que jo vaig dir, jo això no m'ho vull menjar. I me diu, si no t'ho menges, tens que delatar a qui has segut. Allà em vaig dir que no menja. O sigui, allò, i de fet va ser quan el jutge me va dir que no estava content i que me podia enviar a la comissaria 111. Clar, tu dius, per què a la 111 i no a la 113, a la 25, a la 40? I de fet te compte que és allí on van torturar els meus companys. Això que ell no sabia que se torturava, perquè m'amenaça també. Vam acabar la declaració, jo penso que vaig ser l'últim, jo me vaig menjar el que m'havien denunciat, però no vaig dir absolutament res. Em dia el documental al meu company amic de tota la vida, li vaig dir que no lo conocía, me diu, bueno, si és tu amigo, lo ha canviat mucho. Evidentment, nos van portar a la presó a Carabanchel i els pocs dies que van vindre a Castelló. I ahí vam estar 2 anys i mig, pràcticament any i mig. Era un règim d'aislament total, el FIES, Fichero Interno de Seguridad Especial, em sembla que era un règim dur, carcerari. A mi no me van torturar, a mi me van pegar després per aquesta història. I bueno, al cap de l'any i mig me van soltar, però jo tampoc volia tenir molt, si després algú sabe algo més sobre tot el que és una pregunta, que la facin i si podem contestar la seva. Le vas expressar una teoria, no puc demostrar-la, una teoria diferent. Una hipòtesi. Perquè si no se demostra, no es Sí, és veritat, hipòtesi, correcte. I aleshores, el jutge Baltasar Garzón
en àmbits judicials internacionals, té fama d'instruir molt malament quan li interessa. De fet, ell va participar dirigint grans operacions contra el narcotràfic i contra Pinochet, sí, me queda clar. I els narcotraficants acabaven eixint de Rosites al terreny. I n'hi ha molta gent que pensem que la instrucció que va fer de Pinochet tenia moltes llacunes legals perquè acabara passant el que va passar, però ell es va fer una campanya immensa. És a dir, és molt difícil que ell s'ha rentat la cara, després en el seu llibre, en el llibre de la seva filla, etc., tingueren uns companys, tingueren l'oportunitat d'encarar-se, de dir-li, i va posar tot excuses. Però això és una hipòtesi, com tu dius. L'altre que fer nosaltres, jo crec que hem de posar-li resistència i intel·ligència. Moltes vegades, dic en primera persona, ens llancem a batalles que no tenim condicions de guanyar. I aleshores, nosaltres jo crec que cada vegada hem de pensar més com a col·lectiu, com un poble. I des d'un punt de vista de combat polític en defensa dels nostres drets individuals i col·lectius, hauríem d'estudiar tècniques i estratègies de tàctica militar, en el sentit que si la correlació de forces fa que per una defensa pública X vayas a estar patint tota la vida i a més sense el recolzament del teu poble, aleshores cal fer un plantejament, diguem, com quan en una guerra estàs en ínfima minoria i fas guerra de guerrilles i des d'un punt de vista polític fas política de guerrilles. Jo crec que l'única solució és que, per exemple, la pròxima... Sí, la pròxima vegada que es passe, jo crec que el que hauries de parlar és la gent associada del teu poble, la teua comarca, i organitzar-la. I si la denúncia no fer-la a títol individual, sinó estar recolzant, si és possible per 10, si és possible per 20, si és possible per 30, perquè comença. Que en el cas de que no tinga un recorregut jurídic, perquè el jutjat no accepta la tramitació, que tingui un recorregut polític, que isca en els mitjans de comunicació, que tinga un cost. M'explique? És que per això necessitaria un tipus d'organització que ja molt bé, canviar la relació del que està dient i del que has comentat abans sobre Esquerra Republicana, que feien d'obligar a delatar i aquest tipus de coses. Jo això no ho sabia i és una vegada que us agraïm moltíssim que l'hagi donat, perquè no la coneixia i m'insulta de molta rellevància. Sí que necessitem és una mena d'organització com l'estil de candidatures de popular de països catalans. I això no pot tirar endavant. No pot tirar endavant perquè el panorama que tenim és el que tenim. Tenim un panorama d'espanyolisme i ultraespanyolisme com passa en el municipi. Són pràcticament tots així. Com estarem organitzant de la manera que estàs plantejant si no són factibles unes candidatures d'unitat popular dels països catalans? Mira, en estos moments, per exemple, aquí hi ha una entitat que el que intenta és organitzar a la gent en un nivell previ de recuperar el dret a decidir. Perquè si no, és a dir, és com un llaurador o una llauradora, si no treballa primer el camp i sembra la llavor, difícilment després podrà tindre una planta i recollir els fruits. Aleshores, jo crec que cal analitzar ben bé quina és la situació del teu municipi, quina és la situació del País Valencià, etc. Jo ahir voldria ser una mica més optimista. Mireu, el que ha passat en les eleccions passades no ha sigut que l'extrema dreta hagi pujat. És a dir, entre la dreta i l'extrema dreta han perdut 40.000 vots respecte a les eleccions del DNP. El que passa? Que l'esquerra... Un abstencionisme impressionant. Sí, perquè quan l'esquerra arriba als governs no dona resposta a les necessitats de la majoria. Aleshores això passa. Després, estar en aquesta situació de minoria costa molt eixir, n'hi ha represàlies de tota mena. Jo vaig perdre el treball, la meva companya va perdre el treball.
Sí, què has de fer? Sí. No tinc cap pregunta, és a dir, jo vull continuar en el que ha acabat de fer la nostra companya, que és agrair-vos el vostre testimoni. És a dir, jo crec que des del punt de vista personal, inclús moltes vegades se vos ha vist emocionats durant el moment, perquè per a nosaltres és sentir-vos, però per a vosaltres moltes vegades és reviure els moments. I res més, agrair-vos el vostre testimoni personal. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Penso que el problema el tenim en que creguem o volen fer-nos creure que això és d'esquerres. Aquesta és la base de tot. Si el PSOE fora, com ells diuen, d'esquerres i republicà, anirien molt bons al poder? Evidentment no. I el PSOE va promocionar la tortura descaradament. Quan l'Agustí Cerdà, agafaren després vosaltres, Sí, Esquerra Republicana. en novembre del 92. Esquerra Republicana de Catalunya, si el País Valencià, s'endueren de pes cap a Madrid, tortures i no tortures. El Guàrdia Civil, que el portava encapuçat al seu costat, presumia davant d'ell, diguem-li, que tenia més poder, més carta blanca, per fer el que els portava per anar-nos la gana. Ara en Franco, dins del govern del PSOE, els donaven carta blanca als torturadors. I presumien. Donaren carta blanca i milions. I tant. És a dir, organitzar el GAL va ser una operació multimilionària. La disfrutaven enganyant un punt de ser. Per això no els convé que tot desaparega. Evidentment. I acaben tirant del fil. El que passa és que ahir hem de filar una mica prim. El PSOE és això i molt més. Les vagues generals, aquí se li han fet. Sí. Qui s'ha parlat dels drets dels El treballadors? PSOE és això i molt més. Però bona part de la gent que vota el PSOE no és això. I se la tenim. I aleshores hem de tindre la capacitat política i empàtica de quan critiquem el PSOE diferenciar entre les cúpules dirigents, que són molt nombroses, que hi ha molta gent vivint dels nostres recursos, però els milions de persones que el voten. Perquè si no, estem condenats a que sempre tinguen ells o la seva cara B, que és la dreta sistèmica, que tinguin majoria electoral. I aleshores, des d'aquest punt de vista, hem de filar prim, hem de saber-ho, hem d'explicar en 1000 xerrades com aquesta, hem de multiplicar-lo, hem de marcar, és a dir, el que són, el que fan, com ho fan, i no fer, diguem, desqualificacions genèriques i sobretot tindre sempre en compte que no és el mateix que l'aparell del PSOE que els milions de persones que el voten. Perquè si no estaríem condenats a la derrota històrica. Jo, altra vegada donar-vos les gràcies, però en línia del que dius, és veritat que de l'experiència de l'Operació Garzón, ni l'independentisme principatí, català, País Valencià, ni els moviments d'esquerres que han sorgit post 15M i tot plegat, no paren, probablement per desconeixement, però incorporar els aprenentatges que s'havien viscut al 92. Segurament, dintre de l'esquerra espanyola, molt més desconeixement, tant de la realitat d'ací del País Valencià, del Principat, del País Basc, però des de l'independentisme principatí hi havia moltes persones que sabien el que havia passat, hi havia moltes persones que havien viscut, no en primera mà, però sí en segona mà, el que estava passant, que varen participar d'actes multitudinaris per a l'alliberament dels presos i que després, a l'hora de viure una onada de repressió, en cap moment van utilitzar l'aprenentatge
i fins i tot l'èxit que vareu vosaltres tindre davant les tortures i la repressió. Què penses? Què penseu els dos? Per què penseu que això se va donar o s'ha donat? I segon, què penseu que podem fer des de la societat civil organitzada, des de Decidim, des del jovent, per assumir també que aquestes coses passen i per a que això no actue com a desmobilitzador, perquè avui jo he vist a moltes persones altra vegada amb el tema de la policia infiltrada. Ha sigut diverses ruptures generacionals que han impedit el trasvasament d'experiència d'una generació a la següent. I la següent generació comença gairebé de zero. I tots i totes han sigut joves. I quan tu ets jove, tens ganes de fer coses i tal, creus que ho saps tot, que te vas a menjar el món, que vas a guanyar, que la generació anterior eren uns torpes, que no. I quan passen uns anys, torna a passar. A mi m'agradaria recordar, tot i que fa molts anys, que en la guerra en la qual la monarquia absolutista de Félix Pinquer es va llevar els nostres curs, en 1707, el 29 de juny des del 1707, aquella guerra va suposar l'assassinat del 7% de la població valenciana. 30.000 persones. Val? D'aleshores. Però m'agradaria fer un recorregut històric més modern. Quan la guerra del 36-39, sabeu que aquí estava la capitalitat de la Segona República Espanyola, etc. L'objectiu de les tropes feixistes era encercar-los, trencar els vincles en el territori que estava de Catalunya i evidentment en Madrid, etc. Quan ja estava tot perdut, Catalunya tenia els Pirineus, que en aquest cas no eren un impediment, però allí van poder fugir i posar-se sans i estalvis milers i milers i milers de persones, afortunadament, en un patiment terrible, passant els Pirineus, després serien rebuts com a veritables delinqüents en l'estat francès, encaixonats i empresonats en camps de concentració, però van salvar la vida. I molt poc temps després van poder editar revistes, llibres, van poder contar-lo i va haver una connexió. De fet, a Catalunya, en els anys 40 ja hi havia activitat una altra vegada important, el Front Nacional de Catalunya, etc. Aquí no tenien els Pirineus. Aquí l'única possibilitat eren els ports, i els ports eren bombardejats constant i contínuament per l'aviació nazifeixista, en aquest cas, els italians. Per exemple, en Alacant va ser brutal. Es quedaren aquí, les represàlies va ser brutal. Si llegiu a l'hispanista Preston, que és tal vegada l'hispanista a nivell internacional més reconegut, ell fa una comparativa de víctimes percentuals i el País Valencià ha sigut una de les zones major. És a dir, va haver una ruptura generacional brutal. Així, quan va començar la primera lluita social, va ser en l'any 57, en una qüestió laboral. I començava un xaval jove, Dionís Vacas, que després ha sigut ceramista, és veí encara nostre en el Màssera, que començava de nou. I fins molt avançat, en la dècada dels 60, que gràcies primer al que estava passant, el moviment que estava passant arreu d'Europa, però fonamentalment a França, però també la lluita del poble arxelià per el seu alliberament, les experiències de la Revolució Cubana i altres independències, va començar a fermentar un doble moviment. Per una banda intel·lectual, la universitat, etc., i per altra banda sindical. Però tots i totes van haver de començar de nou. Un dels grans problemes teòrics de Fuster, al qual jo admiro, va ser que va fer el seu llibre de capçalera, nosaltres els valencians, sense tindre documentació prèvia. I ell el que deia era, no, està escrit perquè altres el milloren. Després altres el que han fet ha sigut acceptar-lo com un atobó quadrat, dogmàtic,
i antidialèctic, no? Però aquest és el problema. Jo recordo, per exemple, que quan el 92 van quedar molt desorganitzats. I una primera cosa que van haver de fer va ser buscar-nos la supervivència. I què és el que passa? Que n'hi ha una ruptura, perquè a mi en aquella època jo estava en la direcció del Moviment de Defensa de la Terra, jo tenia 36 anys, aleshores era dels veterans, diguem. Uns anys més tard, jo ja podia ser el pare de tota la nova canalla. Ja no participes de les mateixes lògiques, de les mateixes dinàmiques, eres el iaio. Que ells sí tenen clar que nosaltres som una colònia, però nosaltres no ho tenim clar, perquè es van contar una cosa, i d'això acabo perquè no m'agrada fer-me pesar. Us vaig a contar una última per final. En els anys 70 i 80 ja s'havia esgotat la major part dels moviments independentistes a nivell mundial. I aleshores el que quedava era el País Basc, era algo Catalunya, Irlanda del Nord, i aleshores un grup d'experts de les Nacions Unides se va treure una teoria, i era que colònia no és només aquella que la separa de la metròpoli aigua salada. És a dir, que n'hi ha entre la metròpoli i la colònia n'hi ha mar. I gràcies a aquesta gran definició teòrica, digna de Camp o de Descartes o de Marx, doncs en Europa ja no podem aspirar a la independència, però ni tan sols podem dir-nos que són colònia, sí, són colònia interior. És veritat que participem de l'arquitectura jurídica de l'Estat, perquè s'aplica la Constitució del 78, tenim un estatut, però no ho fem en plan d'igualtat. Si alguna vegada les Corts nostres acorden, com van acordar, recuperar el dret civil valencià, per exemple, doncs el govern de Zapatero el va recórrer i el Tribunal Constitucional va dir que, acollint-se al decret de nova planta del 29 de juny de 1707, nosaltres no podíem tenir dret civil. Explica? Mira, Iago, jo soc andalús de naixement, crec que es nota la meva forma de parlar, soc castellano parlant. El ma mare i el mon pare he parlat tota la vida en castellà, és normal, i no renunci, forma part del meu bagatge cultural. I si continuara visquent en Andalusia, segurament formaria part del moviment d'alliberament d'Andalusia, que també hi ha, però estic aquí. De fet, com a anècdota, jo feia sindicalisme aquí, vaig muntar les comissions obreres de Torrent, per exemple, ja encara en Vila de Franco, i vaig treballar en moltes coses, i jo no era conscient que aquí n'hi havia un problema nacional, ni tan sols lingüístic. En el barri que jo vivia, a Torrent, tota la gent parlava com jo en andalús. M'explique? Quan vaig començar a qüestionar la línia d'intervenció de comissions obreres, de la qual acabaren en l'any 86 en una expulsió de més de 5.000 persones, jo prèviament havia entrat en contacte amb el moviment d'alliberament nacional basc i havia anat a Euskal Herria moltes vegades. I aleshores jo vaig prendre consciència nacional valenciana i després la vaig estendre a tota la nació en Euskal Herria. És una curiositat molta, perquè me'n vaig adonar que n'hi ha tres formes fonamentals, tres dinàmiques fonamentals de lluita, perquè són tres dinàmiques en les quals els pobles patim, històricament i a nivell mundial. Una és la lluita entre la classe treballadora i la burgesia, oligarquia, mil formes, i s'abarca tot. Una altra és la lluita dels pobles per la seva llibertat, enfront de l'imperialisme que arriba i en cada època històrica s'adapta i ho fa d'una manera diferent. I l'altra és la lluita de les dones per la seva equiparació